L'ocupabilitat i la inserció sociolaboral. Aquests han estat els temes que han centrat el primer bloc de la jornada de dinamització de la internet social. La realitat dels punts TIC i Òmnia als centres penitenciaris amb testimonis dels seus protagonistes i propostes molt interessants com les que promou l'entitat Andròmines en formació al centre Lledoners, on l'intern n'és un protagonista molt actiu. Nosotros el modelo que tenemos de formación es que el interno no solamente tenga una posición como persona que recibe la formación, sino como que persona que puede impartir la formación. Por lo cual podemos, con este tipo de modelo llegamos a un número mayor de internos y al mismo tiempo se involucran más dentro de su formación. El treball transversal entre l'Òmnia, Casal Cívic i Igualada Montserrat i el programa Aprendre a Aprendre per tal de fomentar la inserció sociolaboral. Aquest va ser un altre dels temes que es van exposar durant la jornada. És bàsicament un curs d'inserció a la informàtica i són persones que estan inscrites al programa d'orientació laboral Aprendre a Aprendre. Aquest és un curs bàsic d'una informàtica funcional, més pràctica i necessària, i seria un pas previ per realitzar els posteriors tallers que es fan des del Servei d'Orientació Laboral en relació a l'ús de les noves tecnologies en la recerca de feina. Per tant, l'objectiu principal d'aquest curs d'informàtica seria combatre l'analfabetització digital. Creiem que alfabetitzar l'ús de les TIC comporta lluitar contra les diferències i afavoreix l'autonomia de les persones, com també afavoreix l'adquisició d'eines i habilitats a l'hora de la recerca de feina. Des de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació es va destacar el programa Connecta't, que es realitza conjuntament amb el SOC. És un programa que està gestionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya i la DGTCI, nosaltres, a la Direcció General de Telecomunicacions, amb l'objectiu d'oferir coneixements ofimàtics bàsics a les persones desocupades i amb l'objectiu de facilitar-los la recerca d'un lloc de treball. Amb unes eines ofimàtiques i d'internet fem l'alfabetització digital bàsica i en el mòdul B el que fem és la recerca de feina. Tenim 14 persones que formen part d'un pla d'ocupació, 38 dinamitzadors de la xarxa Punt TIC. El que hem fet és que una xarxa, que és la que tots tenim, de la que tots en participem, una xarxa de xarxes. I sobre el programa Connecta't, una aplicació pràctica, el cas del Punt Òmnia a la balconada. L'any passat el Punt Òmnia atendió 34 usuarios i un any després he tenido que averiguar què havia sido aquestes persones, com les havia ido i qual havia sido un poco la percepció del Connecta't. I les hice una pequeña encuesta a los 19 que sí que pude localizar. 58% si les fue bien, si continúan o han continuado buscando faena a través de internet, enviando currículums, etc. Les pregunté su situación actual, qué había pasado y cómo estaban. 5 de ellos afortunadamente trabajan o han trabajado un periodo medianamente largo. Bueno, creo que el Connecta nos abre puertas a los barrios que quizás estamos un poquito más cerrados pues por la... I vam conèixer el testimoni de l'Antonio Salazar, un dels participants del programa Connecta't, qui per qüestions de feina va intervenir-hi, però ho va fer de manera virtual. ¿Cómo llegas a Connecta't, Toni? Llegué a Connecta't cuando entré en la cláusula de mucha gente que ha entrado, que tuve que asistir a la INEM. Y a través de la INEM, del SOC, fueron quienes ellos mismos me enviaron aquí para... Gracias.